Em dic Julián i sóc el pare d'Aleix, i l'Aleix és el meu superheroi de 7 anys. I quan el mires i parles amb ell, et torna un gran somriure. I jo sóc d'Holanda, la Ingrid és de Barcelona, vivim aquí a Andorra des d'uns anys. Jo parlo una mica de català. En aquest cas, sento més còmode parlant en anglès. Aleix was born on the 5th of November 2014 in a hospital in Barcelona. And we started to notice quite fast, already after a couple of weeks, that something was different with Aleix. Vaig notar des del primer mes i mig, que alguna cosa li passava al meu fill, que no era igual que els altres nens o els nadons que jo veia quan anàvem a activitats amb altres famílies. Sí que no és fins als 2 anys que vam començar a mirar i fer proves genètiques, però les proves genètiques tarden molt de temps en donar el resultat i per això no va ser fins als 3 anys que vam tenir el diagnòstic. I remember that Ingrid called me at the moment and that we received the diagnosis from the hospital. And Ingrid told me not to worry. She said that the diagnosis was MECP2 duplication syndrome, of which something I never heard of before. Les malalties minoritàries són aquelles que afecten molt poquets nens o nenes al llarg de tot el món. Parlem d'una malaltia genètica quan hi ha una afectació d'algun gen, en aquest cas el gen MECP2, on es pot produir o bé una alteració per un excés, per una duplicació o una triplicació, en el cas de les duplicacions per MECP2, o bé una delecció, és a dir, que falti part d'aquest gen. Llavors, en aquest cas, en aquest gen, el MECP2, quan tenim una delecció parlem del síndrome de Rett, on estan sobretot afectades les nenes, i en canvi en les duplicacions o triplicacions parlem d'aquest síndrome, del MECP2, que afecta sobretot a nens. I això es produeix perquè està associat a una alteració en el cromosoma X, i el cromosoma X l'heredem de la mare. En el cas del MECP2 ens trobem que són nens que tenen una discapacitat intel·lectual, moderada o greu, tenen moltes dificultats en el llenguatge, tenen una gran hipotonia al néixer, que això fa que tinguin un retard psicomotor, i després, en canvi, de més grans poden tenir espasticitat, sobretot a nivell de les cames. Poden tenir trets de conducta dintre de l'espectre de l'autisme i en gairebé entre un 50 i un 80% poden tenir epilèpsia. Però no només afecta el sistema nerviós central, com us he comentat, també afecta altres òrgans. Per exemple, el sistema digestiu, poden tenir reflux gastroesofàgic, poden tenir molt baveig, que se n'en diu cialorrea, poden tenir bruxisme, són propensos a tenir infeccions recurrents perquè tenen una afectació també del sistema immunitari i també tenen afectació a nivell pulmonar. De fet, una de les causes que aquests nens tinguin afectacions molt greus de més grans, i poden ser fins i tot al final de vida, és per una hipertensió pulmonar. I was in shock. I mean, the first thing, you don't want to believe that your happy and healthy son, or at least happy son, of 3 years old just got diagnosed with the disease or with a syndrome that there is no treatment or cure for. So that was a shock to hear. And I think on that day, if I think back on that moment, I think that we had to say goodbye to a healthy child and started to think and to get used to the idea that Aleix was having a severe syndrome and that we had to start living with that. Per mi va ser molt més llarg la búsqueda, el desespero, el no saber què tenia el meu fill, quan veus que té un retras, que va malament, que no és com els altres, i el no saber
per mi és pitjor que el saber. Avui en dia no té cura aquesta malaltia, però sí que és cert que és molt important insistir en fer un bon diagnòstic genètic d'aquests nens, per diversos motius. Un, perquè sí que hi ha molts estudis en marxa on s'està veient que depèn del grau de mutació que tenen una correlació amb un fenotip o un altre. Què vol dir això? Vol dir que depèn de l'afectació d'aquest gen tindràs més o menys símptomes, més o menys gravetat. Kids diagnosed with the MACP2 syndrome are probably never gonna be able to talk, and that was for me something at that moment I didn't want to believe. And until the day of today, Aleš is not able, or he never said any word. He didn't say until the day of today. He never said papa or mama, which is quite harsh. And I never will be able to have a conversation with my son about what he did at school today or how he feels. Any simple word would be also really helpful in the communication between us and Aleš. Tot i no poder-te comunicar amb l'Aleix, hem arribat al punt de normalitzar aquesta situació. I entre nosaltres ens entenem, tot i no parlar, no tenir una comunicació verbal, sí que tenim una forma d'una mirada, un somriure, fa gestos que tu saps el que està dient. Com a mínim tens el retorn d'un somriure, que això, com a pares, jo crec que ara mateix ens omple, no? I'm from the Netherlands. I talk in Dutch with Aleix. Ingrid is from Barcelona. She speaks in Catalan. Aleix is going to Escola Andorrana, where they speak Catalan. Sometimes people are asking me, how much do you think Aleix will understand? But based on the fact that he's able to follow up certain small tasks, if it's being asked in Catalan or Dutch, he's able to understand it. In that sense, we have the impression that he's able to understand at least both of the languages, and maybe even more than what we think. L'Aleix va començar a l'escola Nostra Senyora de Meritxell quan tenia 2 anys. En allà va començar per el servei i el programa Impuls, després va començar a l'escola andorrana de Santa Coloma i en allà sempre ha estat integrat a l'educació ordinària. Una de les grans riqueses d'Andorra és comptar amb 3 sistemes educatius públics, de lliure elecció per a les famílies, gratuïts, i jo hi afegeixo sempre de qualitat. I dins d'aquesta qualitat crec que també hem de remarcar l'esforç d'inclusió que s'ha fet des de fa molts anys de tota la diversitat de l'alumnat. I una de les diversitats són els alumnes amb necessitats educatives o amb discapacitats o amb deficiències. Tenim el programa Progrés. I el programa Progrés consisteix en que els alumnes tinguin els recursos humans i materials que puguin necessitar per les seves fortaleses i també per les seves necessitats, perquè tinguin el màxim d'oportunitats com qualsevol alumne. Com pot ser una teràpia ocupacional, un fisioterapeuta, un logopeda, amb un ambient totalment normalitzat com és l'escola i amb el màxim d'inclusió. El respecte passa per conèixer, i el fet que tu tinguis molt a prop aquestes diversitats i que les puguis conèixer, les puguis acceptar, que hi hagi ritmes diferents al teu, que hi hagi maneres de fer diferents a les teves, de pensar diferent a les teves, és el que ens dona el que volem realment d'una societat, que sigui molt respectuosa i que això porti realment a la convivència i a la pau. Això comparat amb altres països, i no cal anar massa més lluny, a nivell de l'estat espanyol, per exemple, és una cosa que realment és impensable i és molt important per a aquests nens tota aquesta estimulació que tenen diàriament dins de l'àmbit escolar. Unfortunately, with the MACP2 syndrome, it's a regressive syndrome, which means that it's everything that he learned until now. Things can change from one day to the other, one moment to the other. El que està a les nostres mans és no només una bona alimentació, una bona educació, que és la que ens està portant el viure aquí a Andorra, un entorn també privilegiat de muntanyes,
I jo crec que això és la clau, no? No preocupar-se, sinó ocupar-se de fer les coses millor. He loves to play guitar. He loves to touch the drum on his own way. I think he has a pretty good feeling for music and rhythm, but that is something that is really enjoyable to see for us as parents, that this is one of the activities that we can do with him, making music or taking him to a concert. Here within Andorra, a couple of weeks ago, we had a really nice activity organized by several organizations here in Andorra, which is AMA and Hiari Barem, and they organized one of the ski activities for Aleix, which for us as parents is amazing to see, because we're not able to go with him up to the mountains, and these are like the limited kind of activities that you can do. Now that Aleix is getting older, we start to see which things we need and how complicated it sometimes can be with a government or with schooling or with even hospitals and with paperwork and all these kind of things. It's what we start to notice now, that it's getting more and more difficult. In different countries, such as in Spain, in Barcelona, in the United States, in Canada and Australia, there are different teams, doctors, really smart people busy with research on the MECP2 syndrome. But it's such a rare disease, so the teams are small and there is a lack of funds. Actualment a Sant Joan de Déu, de fet, ja fa anys que estan en un projecte i a poc han anat veient doncs, això, no? Doncs que el genotip i el fenotip és molt important de poder-los fer una concordança i sobretot és important perquè de cara a un possible tractament genètic, no? Quanta més informació sapiguem de la mutació que té cada un d'aquests nens, més ens aproparem a poder un tractament més individual. Aleix, well, I think we can say, and it sounds a little bit strange maybe, but we're taking care of a 7-year-old baby. I mean, he's we're still, Aleix is not able to express that he has to go to the toilet. And he's not able to go to the toilet by himself, so he's still wearing diapers, and that means that I mean, of course, when your child it's small, then it's not a problem. But he's 7 years old now, so we have to change a diaper of a 7-year-old, and he's strong, and for him, changing a diaper it's almost playing time. I remember, I think it was not even 1 year ago, that Aleix was able to eat an apple by himself. And these are really basic things that, of course, if you have a healthy child, you don't really think about it. But in our case, is that every little step, everything that he's able to do by himself, which he wasn't until a certain time ago, we have to appreciate that and happy with it. Un dels símptomes que a vegades ens podem trobar és que puguin tenir trastorns del son, aquests nens. Què vol dir trastorns del son? Els trastorns del son són molt amplis, però bàsicament el que ens trobem és un insomni, no? Que potser els pot costar conciliar el son, però sobretot que es van fent molts despertars al llarg de la nit. When I have had Aleix a couple of days, Aleix goes to his mother and I'm able to recharge batteries. And I think we learned in the last years how to handle it, but to divide, to become some kind of team. And we love Aleix unconditionally. But other people are looking at him, and that really breaks my heart, because they don't know what he has.
He's the cutest kid and really happy. But yeah, if you're walking on the street, you sometimes see people pointing or people staring at him and talking like, what is wrong with this kid? La seva fisonomia està caracteritzada per aquest síndrome i després, com a personalitat, és un bebè. És un bebè que vol mimos, que vol carinyo, vol menjar i vol ser feliç. L'Aleix és un nen molt alegre. Sempre riu, sempre l'he vist alegre i feliç i que tot i els seus problemes, doncs la veritat és que és un nen, això, jo destacaria sobretot que és feliç. In general, he's really happy and he really loves people. He's really social. Even if he doesn't know you, he will give you a smile. L'Aleix és feliç sempre. Poques vegades s'enfada i quan s'enfada de veritat, però és un nen molt feliç. Jo crec que la sort és que té uns pares que l'estimen molt i l'amor dona seguretat. I això jo crec que és el que té. He loves to run around with the other kids, even though he doesn't really play with them. He's really social. The most happy kid you can imagine. It's in his way.